Hola, bon dia, com estan? Nosaltres aquí per comentar, bé, dic comentar per dir alguna cosa, un llibre que als nostres efectes té 32 pàgines perquè no hem seguit. I ara els expliquem. El llibre es diu Siguiendo mi camino, l'autor és Mauricio Wiesenthal i l'editorial és Acantilado. I a part de que efectes nostres té 32 pàgines, efectes reals doncs, en té 475. Perquè a la pàgina 32 nosaltres hem deixat de llegir aquest llibre. I evidentment venim aquí i els ho expliquem. Mauricio Wiesenthal ja l'hem tret aquí en algun cop, sobretot perquè va fer una biografia de Rilke. I anteriorment, i abans de tenir el blog, havíem llegit Libro de Requiem, que ens havia agradat molt. Rilke també l'hem consignat i ja vam trobar alguna cosa així i així, però bueno, no obstant, és una biografia força recomanable. I en l'univers de Mauricio Wiesenthal, doncs aquest blog hi coincideix molt. Vull dir, ens agradava molt aquest univers. Suposo que l'univers ens continua agradant, però hi ha hagut una cosa que ens ha fet desistir de continuar. I veuran, ell, en el Siguiendo mi camino, doncs és una mena d'autobiografia, comença parlant de la seva joventut, que és on ens hem quedat, i tot d'una parla de la seva estada a París i diu Juan Jacobo Rousseau. Miri, aquest Juan Jacobo ens ha fet un mal als ulls impressionant. A la Ouida ja no cal que els ho digui. Crec que tothom en aquests moments o diu Rousseau o diu Jean-Jacques Rousseau, però no crec que hi hagi ningú que digui Juan Jacobo Rousseau. Ho hem trobat tronat, autàrquic, ens ha retrocedit, no sé, als temps de José María Pemán, de Jacinto Benavente, i coses d'aquestes que vull dir que en aquests moments, vaja, és que dubto molt que hi hagi ningú que encara escrigui com escrigui Juan Jacobo Rousseau. I aquí nosaltres, doncs, miri, hem agafat, ens ha sonat tan malament, ho hem trobat tan desproporcionat i des de dir, doncs, no n'hi ha per tant, i nosaltres creiem que sí, perquè és d'una autarquia, vaja, vull dir, que és que no, és incomprensible que en aquests moments encara això s'escrigui així, com si estiguéssim als anys 40, 30, bé, vull dir, miri, no hem passat per aquí, senzillament, i a part de donar-los totes aquestes explicacions, doncs miri, senzillament no hem passat per aquí, i si vostès volen, doncs ni tan sols hauríem de justificar-ho. No obstant, ho justifiquem perquè sempre no ens agrada dir que això no, per què no, sinó perquè... Bé, ens ha fet molt mal als ulls, ens ha sonat molt malament, ens ha donat una pista de que... d'on està situat aquest autor, i hem pensat que, bueno, per parlar de la seva biografia, que tampoc és, ens agrada el seu món, el seu univers, però evidentment és una biografia i d'algú que en sap molt, això no ho discuteix ningú, és un home que ha llegit molt, sap molt, ha conegut molta gent, però bé, podem prescindir de llegir aquest llibre. No obstant, també pensem que la culpa no és al 100% seva, perquè això l'editorial ja li hagués hagut de dir. I ja és la segona vegada que consignem, li trobem un però a una editorial tan consolidada i tan de fiar com és Acantilado. En un altre llibre que no fa gaire ben comentar ja vam trobar també un però. I en aquest cas doncs, pensem que ell a lo millor ha escrit Joan Juan Jacobo Rousseau, però que a l'editorial li hagués hagut de fer esment de dir, mira, això millor posar-ho d'una altra manera. A lo millor li ha dit i ell s'ha encaparrat a posar-ho així. Bé, nosaltres com no ho sabem, ho desconeixem tot, doncs miri, hem agafat, hem tancat el llibre i hem dit, doncs, bon venir Barcanova. Dit això, si vostès el volen llegir i sona fins al món de Mauricio Wiesenthal, doncs, evidentment, doncs, imaginem que ho disfrutaran.
i si saben passar per alt aquest Juan Jacobo Rousseau, doncs millor per vostès, que han sigut més tolerants i més permissius. Nosaltres no ens ha agradat i ja està. Dit això, doncs com sempre, gràcies per ser-hi, fins aviat, moltes gràcies i adeu-siau.